La companyia Ferro ha portat a Mollet la seva obra infantil, La flauta màgica al teatre de Can Gomà. Nens i nenes han pogut conèixer la història d'Antamino, un jove príncep que cau en mans de la malvada reina de la nit, que l'enredarà per anar a buscar la seva filla Pamina, ajudant del jove caçador d'ocell real, Papageno. Per a l'aventura, la reina de la nit regalarà a Tamino un objecte màgic d'incalculable valor, la flauta màgica, un muntatge molt visual que ha aconseguit transportar els més menuts a un món ple de fantasia.